Tal com vam veure en un vídeo anterior, la relativitat general i la mecànica quàntica semblen ser dues germanes complementàries però invisibles. Un grup de científics ha dissenyat un experiment que podria ajudar-nos a determinar de quina manera podríem incorporar la gravetat a la mecànica quàntica. L'experiment consistiria a atrapar bilions d'àtoms en una esfera d'1 mil·límetre de diàmetre i refredar-la fins a aconseguir el que es denomina condensat de Bose-Einstein. En aquest estat, els àtoms passen de comportar-se com a entitats independents a una unió on tots ells poden considerar-se part d'un únic objecte global. A continuació, s'aplicaria un camp magnètic que permetés anul·lar els efectes externs de les forces que no fossin gravitatòries, perquè finalment només aquestes últimes fossin les que es manifestessin. D'aquesta manera, s'espera poder observar la gravetat actuar de manera quàntica i poder començar a construir una teoria del tot. Encara falta per veure quan podrà arribar a executar-se aquest experiment, però almenys ja tenim instruccions per a intentar acabar de construir el gran edifici de la física teòrica.